Des del cel. Aquesta és una altra manera de viure la Challenge de Cross Escolar de Barcelona, ciutat. La 14a edició d'una activitat que acull a milers d'atletes en cada jornada. A través del Cross, el CEP promoció de l'atletisme base als diferents districtes de la ciutat, celebrant fins a 7 proves al llarg de l'any. Petits i grans completen un circuit adaptat a la seva categoria, des dels 2 quilòmetres fins a 500 metres als més pequers de la casa. Sant Martí, Sants, Montjuïc, Les Corts, Eixample, Ciutat Vella, Nou Barris i ara, amb visió d'ocell, el Cross de Sant Andreu. Un recorregut pel Parc de la Llera del riu Besòs el passat diumenge 12 de maig que va plegar centenars de corredors i familiars. El de Sant Andreu és un cross especial, la recta final de la Challenge. La següent cita amb l'atletisme de base se celebrarà el pròxim diumenge 26 de maig. Serà l'esperada cloenda de temporada i cursa Summit, un moment ideal per fer entrega de premis als i les millors atletes d'aquest curs 2018-2019.